Sembrar. multiplicar-se i de tant en tant fer un llibre de poemes i obsequiar-lo als amics. Ho dic, i dient-ho només passe pena, i lluita entre la salabror i eixes idees que tots s'emboliquen en paper de diari. A mi, l'hora tardana del retorn dels carros em sembla la pitjor. Quan venen remorosos d'herba i de fang per la drecera d'un capvespre. Cor, és l'hora frontera entre el sopar i l'oci, i em convida a pensar. Arbres, fills, llibres. L'oblit. L'oblit. Com un ram de liles a punt de marcir-se. Però hi ha que partir amb tota l'elegància, xuclant-se la tristesa, recobrant l'equilibri de les illes que suren per damunt de la mar. I en acabant, quan ja no puc més de tanta boira, m'invente somnis amables. Arreplegue roses. Trac el cor al sol perquè s'estove i faig codonyat.